Bé, doncs ja ho he vist que en una setmana Espanya l'ha pifiat i ben pifiada. Primer va ser allò de que les repúbliques bàltiques van fer una via bàltica per la unitat, que volien l'alliberament de la Unió Soviètica. Després van dir doncs, que gràcies a l'activa participació d'Espanya es va alliberar París dels nazis, quan Espanya enviava soldats de la División Azul. Precisament qui va ajudar van ser els exiliats d'aquesta Espanya feixista. Però vaja, el govern, estem acostumats al govern espanyol a que enganyi i menteixi per el seu benefici i que la gent se'l cregui, perquè Espanya, doncs, com que s'ho creuen tot, perquè és aquesta la cultura que hi ha, que es creuen tot el que diu el govern, com l'antic Nodo, doncs passa el que passa. Després també s'inventen uns informes per no pagar els deutes que tenen amb els països catalans i amb els governs dels països catalans i representa que ens els hem de creure. L'Espanya de cada dia, aquesta Espanya que, com us he dit, doncs, l'exèrcit a aquella guerra va ajudar precisament els feixistes, amb la División Azul. Un exèrcit que, per cert, no sé per què serveix, un exèrcit que... Mireu la diferència, veieu? Estic aquí al Memorial de la Guerra de Corea. Hi va participar activament Bèlgica, els Països Baixos, França, el Regne Unit, Dinamarca, Itàlia, però Espanya no, perquè Espanya no estava a les Nacions Unides, perquè clar, era una dictadura feixista. Quina casualitat, per què serveix l'exèrcit espanyol? Perquè total, per tenir vaixells que els embarranquen, per tenir vaixells i enviar vaixells que no entren en port, per comprar submarins que no s'enfonsen, per comprar submarins que després no poden treure d'un port. I la veritat, quants avions porten estavellats ja? Amb la desgràcia que està morint gent, però sincerament anar comprant material, per què? Perquè Espanya, total, per què serveix l'exèrcit? Per anar a Perejil a dir-se 4 coses amb l'exèrcit de Marroc? Per altres coses? Perquè després resulta que apareix una bomba en una platja de Barcelona, teòricament, de la Guerra Civil, i tot hi havia hagut Jocs Olímpics a Barcelona, tot hi havia hagut conferències a Barcelona, no hi ha hagut cap vaixell, ni ningú de l'exèrcit, ni ningú amb balística, ni amb bombes que sapigués o que detectés aquesta bomba, no, se la troba casualment un guàrdia civil que està de vacances a Barcelona amb unes ulleres i un tub. I resulta que després de fer 4 bromes, doncs clar, surt de tots els mitjans, etc. Una mica casual, no tot plegat. O l'exèrcit és molt inútil que no ho ha sabut detectar amb tots aquests anys, o és un muntatge d'aquests que allò serveixen de que la Guàrdia Civil és molt perfecta i que els altres són uns inútils. Sincerament és l'estat espanyol, però ja estem acostumats. A més, una altra cosa. Resulta que segons què no pots fer comentaris en aquest estat. Més o menys com a Corea del Nord. No pots fer segons quins comentaris perquè a la més mínima t'acusen de delicte d'odi. Per fer comentaris similars als que fan ells al revés, però al revés no deu ser delicte d'odi. Perquè això d'atacar els catalans per la llengua que parlem, per com ens comportem, per la nostra cultura, no és delicte d'odi. Això de policies que van amb el crit de por ellos a atonyinar votants no és delicte d'odi. Quina casualitat. Però després resulta que per defensar el català en un aeroport és delicte d'odi, tot i que un jutge t'hagi de dir que no, surt el fiscal de Girona o qualsevol fiscal a dir, doncs, és delicte d'odi, se tiene que recorrer, se tiene que volver a abrir. Què voleu que us digui? És delicte d'odi el que aquesta gent els interessa, perquè ho fan tota la seva mida. Perquè no us preocupeu que no hi haurà cap jutge que farà entrar finalment a presó els de Blanquerna, que els havien caigut 6 anys. Aquests no, aquests a casa seva tranquil·lament amb la seva família. Però en canvi els presos polítics, per pensar i opinar el que pensen, estan engarjolats, estan a la presó. O hi ha gent que s'ha vist obligada a exiliar-se. És l'estat espanyol, és la justícia espanyola, hem de confiar en aquesta justícia, la veritat. Si l'únic que fan és perseguir gent per les lletres de les cançons que fan, el rei és intocable segons quins comentaris, però hem d'aguantar els altres. La fiscalia, ja ho va dir el senyor Fernández Díaz, allò de esto la fiscalia te la fina. I a part d'afinar-ho la fiscalia, doncs ja sabeu que no passa res per paraules com les hemos destrozado el sistema sanitario, etc. És que en fan una i altra i és el tracte que ens donen, menyspreant, se'n riuen de nosaltres, ens insulten, ens menystenen. Són tractats com una colònia, com una miserable colònia en la que poden robar i poden espoliar quan volen, poden extorsionar quan volen, poden vulnerar els nostres drets lingüístics, la nostra llengua, la nostra cultura i no passa res. Val més que que posem fil a l'agulla, perquè el que convé és la República de Catalunya, tirem endavant i marxem d'aquest estat que l'únic que vol és colonitzar-nos. Visca la República de Catalunya i Aran.